Són totes les teves amants. Estic molt descontenta. Quan feia que no veníeu a veure'm? No. Ya no me lo paso bien contigo. ¿Perdona? No me lo paso bien contigo. ¿Has vuelto blanda? Has vuelto blanda. Me aburro. ¿Qué va la marcha? Me va mucho, te aburro, ¿no? Mira, perquè tu estan divertida, que vamos. Ets una festa! I tu què? Per què t'has tant? Porque no saco la canción. Tu saps quan fa que no em toquen els peus? Saps quan fa? Si algú vol dir alguna cosa, podríem fer-hi comentari. Ella parla, però tu fes comentaris, que alguna persona té l'impuls de dir-ho. Els vull ben nets i tu els deixaves impactar. Hijo de puta! Qui ha estat? Jo també t'he trobat. No sé. És entremig de la cola, seguiu. És entremig de la cola del col·le amb un profe que us cau malament i del peu amb totes les seves amants. És una cosa entremig dels dos. Si podeu fer putades també al profe. Podeu jugar amb ell. Què diràs? A la feina! Has estat a la feina! M'havies de tocar. I de tocar bé, no s'hi va la cosa manera. Aquestes amenaces que tens. Us haurien d'ensenyar a tocar primer. Pot ser més explicitat. Oh, Estàs en confiança. les expliquis. Què et fa tanta gràcia? El teu somriure. El de dalt o el de baix? El de baix, sempre el de baix. Els teus llavis em posen roig. Per què no vist mai? Tarira, tarira. Pen, pen. No m'agrades. No estic parlant amb tu. De fet, què és que de la llista de comptes? És entre l'amant i el profe. Rebuig i amor. Rebuig i atracció sexual. No m'agrades, tu m'agrades, que saps amb tu. No ens ha d'estar clar, és una mica. Vale, aneu buscant un final. De vegades m'agrades i de vegades no. No la pego. Què et fa, Pedro? Tens ganes de rascar? No, perdona. Ja. Bé, doncs... Vols dir una cosa més? Ho he dit tot ja. No vindre, ja es diu. Saps què et dic? Que te'n vagis a la merda. Busca un joc on et vegin tots. Que al final sigui amb tots mirant a tu. Estàs perdent poder. Se te revela. Patesa. Te he vuelto aburrida. Juga això. Tenías tanto, lo vas a hacer todo. Vete a una esquina ahora a buscar a alguien. A ver, ¿quién te queda? ¿Quién te queda ahora? No te queda Ay, no me nadie. haces gritar, no me haces gritar. Se te crecen los enanos. Demasiado dulce. Nunca No me fuerte, niña, que así no me haces gritar. Con el látigo. Estírate la piel un poco, niña. La vida. Inspireu tothom i exhaleu. Moltes gràcies.